Tenim en aquesta taula la Marta i l'Albano, que jo suposo que no cal que us els presenti perquè són famosos mundialment. És per a mi un honor compartir la taula amb ells. Són persones que estan a la llista de les persones que han esdevenit per nosaltres un referent. Han estat valents, ens estan donant un exemple de que hem d'aprendre a denunciar les injustícies i, malgrat les amenaces, han estat lluitant contra els molins de vent de la sociovergència d'aquest país. Amb una labor de formigueta han tirat d'una manta que ningú fins ara havia gosat estirar. Si això que expliquen ha passat a un territori de Catalunya, em pregunto què n'haurà passat als altres. Va ser arrel de les primeres retallades que es van començar a demanar on van a parar els diners de la sanitat pública. I ells solets van començar una recerca que els han portat a denunciar uns fets reprovables, com són la utilització dels diners públics pel lucre personal. En un moment en què la població està patint el desmantellament d'un servei bàsic, com és la sanitat, els treballadors pateixen les retallades del seu sou, empitjorament de les condicions de treball i precarietat laboral, van gravar un vídeo molt valent denunciant la trama, que es diu El major robatori de la història de Catalunya, pel qual han estat denunciats a pagar una multa de 10.000 euros. Penso que és 10.000 euros, no? Sí. Han estat des del primer moment allà on es denunciaven les retallades sanitàries, formant part de la IPP, que és la Iniciativa Penal Popular, on els vam conèixer. En aquests moments són mencionats fins i tot pel Washington Post com a exemple de la manca de la llibertat d'expressió que patim en aquests moments a Catalunya, i Reporters Sense Fronteres els han donat el seu suport. Però el que crec que és important, tenen el suport de tots nosaltres i de tota la gent que està lluitant per una sanitat pública digna i en contra de la corrupció. Aquesta xerrada us puc assegurar que ha estat molt desitjada i molta gent ens ha dit que estava desitjant venir a sentir-vos. Aprofito per recordar, ara ja amb un altre tema, que demà és un dia de vaga general. I aquí a Cardedeu el comitè de vaga ha convocat una concentració a les 12 a la plaça de l'Ajuntament i esperem veure molta gent i esperem que també participeu. El que ells ens explicaran és un dels motius pels quals demà hem de fer vaga i sortir al carrer. També m'agradaria anunciar que el proper dia 21 a les 20 hores al Bar Tarambana tindrem l'estrena mundial del documental La salut del negoci de la vida, rodat per la gent del SICOM i on participen, entre d'altres, la Marta i l'Albano. Estem molt contents que hagin triat Cardedeu com a lloc d'estrena, simultàniament amb altres llocs com Barcelona. Ja us deixo perquè podeu gaudir de les seves paraules. Gràcies. Bona tarda. Aviam per on t'ho començo, perquè vull dir moltes coses. Avui al matí parlava amb un amic meu perquè ahir li vaig enviar el guió d'un nou vídeo que volem fer amb més informació i amb més. Llavors li dic al meu amic, mira't el guió, aviam què et sembla, què et posaria, si el veus molt llarg, molt curt, aviam. I clar, aquest amic me deia, home, és que el veig una mica llarg, diu, perquè hem d'arribar a la gent que encara no ho sap, això. Hem d'arribar a la gent a la qual no li importa tot això i que necessita aquesta informació per fer el clic i adonar-se'n de lo que està passant. I li dic, val, tens raó. Sempre em tendeixo a enrotllar-me massa. Li dic, tens raó, hem d'arribar a la gent que encara no ha vist o no li ha arribat prou informació. Li dic, però també és important que la gent que ja té informació o la gent que ja sap que ens han estafat a la nostra sanitat, quan més eines, quan més material tinguem per passar d'aquesta sensació d'estafa a tenir-ho totalment clar, amb dades, amb números, entenent els sistemes, etc., crec que també és important. Llavors, quan vas a una xerrada, òbviament, excepte que no hi hagi algun infiltrat, suposo que la gent que ha tingut l'interès de venir és perquè ja sap el que està passant a la sanitat, és gent, suposo que la majoria veu que està passant alguna cosa greu amb la nostra sanitat i per això ha vingut. Per tant dius, home, aquí potser no convenço ningú de res, però sí que és important, i per mi ho ha sigut, entendre què vol dir quan diem ens han estafat. Perquè tots tenim la sensació d'estafa, però a vegades costa
identificar ben bé com funciona l'estafa. Jo crec que és molt important saber com funciona l'estafa perquè així quan algú ens vulgui explicar una mentida, com per exemple que no hi ha diners, que els immigrants han quebrat la sanitat, etc. Quanta més informació tinguem, més difícil serà que ens colin el gol. Justament el sistema sanitari català, una de les seves particularitats és la seva complexitat. I és una complexitat que jo crec que no és una casualitat, sinó que justament es tracta de fer-ho complex perquè quan el ciutadà intenta entendre què està passant, doncs sigui tan complex que digui, mira, jo m'he de fiar del que me diuen com si vingués un cura, sabeu, com si fos una religió. I escolta'm, aquí estem parlant d'un servei que es paga amb els nostres diners, per tant, ho hem d'entendre. Una mica el que intentem i el que hem intentat amb el vídeo és explicar i fer palpable el que està passant. Jo ara faré un resum. Molta gent que ja veu vist el vídeo, algunes coses potser ja us sonen o gent que per el que sigui ja hagueu investigat pel vostre compte, que també hi ha molta gent que investiga pel seu compte. Jo intentaré fer una explicació que faig plasmar-la una mica visualment i aviam si me'n surto, perquè certament la xarxa és complicada. Generalitat de Catalunya. Mira, el negre, la cosa està negra. No funciona. El negre funciona. Vale, Generalitat. La Generalitat és qui té la competència. Clar, diré moltes coses que ja molts sabeu. Si hi ha algun moment que és un esquema, això vol dir que simplifiquem. Després de l'explicació volem anar amb detalls, però... cobra més que Rajoy. Ella tampoc és una lumbrera, perquè li han colat 2,4 milions d'euros. Ho estan gravant, allà sí. Al 2003, em sembla,
presumptament, el gerent dels hospitals, és a dir, que havia de controlar que això no passés, era Pere Vallribera. Doncs ara Pere Vallribera ja no és el gerent de l'hospital de Blanes i Calella, és el gerent de l'hospital de Terrassa o de por ahí. De Terrassa. No? Vull dir que... Qui va ser la que va signar els papers que van permetre això del 2003 al 2005? Núria Constans. Actualment segueix sent la gerent dels hospitals. És a dir, tothom que ha estat implicat en això, no només que no ha d'anar a seure en un jutjat. Aquesta gent doncs, continua la seva feina, se'ls posen en les llistes de convergència, continuen repartint. Aquest senyor, bueno, és creu de Sant Jordi, igual que l'altre. Això també li he de preguntar a l'advocat. O sigui, a aquest senyor li han donat la creu de Sant Jordi, no? Clar, la creu de Sant Jordi li han donat a un munt de gent. Clar, jo puc dir a aquest senyor li han donat la creu de Sant Jordi igual que a Félix Millet? És que li han donat, no? Això no és presumptament. Però clar, s'entén que si fas aquest paral·lelisme tens un ànim de... Ara, clar, ara un se mira tot, no sé, algun professional aquí del periodisme que... No, si ho dius ben sèrio, jo crec que... Altra cosa és que ho diguis irònicament, no? Potser diria... ja. Si ho dius així sèrio... Clar, és que ara de creus de Sant Jordi que em vinguin em ve aquest... bueno, no, el casal aquell de Blanes també li van donar. Bueno, per acabar, clar, jo vinc... Jo vaig... El Guardiola en vez de la de... Al Guardiola li han donat? No? Era la de català de l'any, no sé. La de català de l'any. Bueno, aviam, jo vaig pels pobles explicant això i dius, ostres, vas estropeant-li la tarda a la gent. No hem aconseguit gaire, però per un altre costat sí que hem aconseguit. Per exemple, a Badalona li han tret el contracte a Cers i a Faura Casas. Ja els hi han tret el contracte. No, potser se li donen a una altra que deixa saber. Però bueno, de moment els hi han tret el contracte. De moment, els vídeos on nosaltres denunciàvem tot això han sortit al Washington Post. Van obrir una comissió d'investigació al Parlament que 2 hores més tard, amb la convocatòria d'eleccions del 25N, es va tancar la comissió d'investigació. Però, vull dir, jo crec que serveix, per un costat, per què serveix saber tot això i explicar tot això? Doncs per un costat, perquè si nosaltres, és com qualsevol ciència, no? Si tu saps per què una cosa funciona d'una manera, doncs tens més eines per saber com fer que deixi de funcionar d'aquella manera. I ara jo ja entraré en la meva opinió. Doncs això és tan senzill, en 2 passos se soluciona. Primer, expropiant totes les cuines del grup Cers. Per què? Perquè aquest senyor ha fet un munt de cuines arreu de Catalunya i bueno, no, presumptament no. Diu l'interventor de l'Ajuntament de Badalona, només a Badalona, que és l'únic lloc on s'ha investigat, no sabem el que ha passat aquí, aquest senyor s'emporta 12 milions d'euros de manera irregular. Per tant, ell ha muntat un sistema de cuines arreu de Catalunya amb contractes irregulars, no sabem quants, com a mínim 12 milions d'euros, per donar-nos de menjar en els nostres hospitals amb els nostres diners. Doncs, escolti'm, sap què? De moment nacionalitzem el grup Cers. I quan l'haguem nacionalitzat, doncs tanquem aquesta barraca, aquest xiringuito escandalós, on la gent va cobrant 100-160.000 euros per fer tot això, és que a sobre nosaltres els hi paguem un sou perquè ells tramin tot això, i un sou molt bo. I ho passem tot al sistema públic. Que jo no hagi parlat de l'Institut Català de la Salut en tota aquesta estona no vol dir que l'Institut Català de la Salut sigui una panacea. Ara bé, podem controlar molt més de prop el que passa en l'Institut Català de la Salut que el que passa aquí. Per tant, aquesta seria la primera fase. Òbviament que segurament la gestió de l'Institut Català de la Salut ha de millorar. Jo crec que una de les principals millores que se li pot fer a un sistema és que el poble, que és qui paga la factura d'aquell sistema, sigui capaç de controlar en què se gasten els seus diners la gent que el porta. Doncs, com que aquí és impossible, doncs anem aquí. I a partir d'aquí doncs, ja veurem, haurem de llegir-nos els programes electorals i aviam qui posa una mica d'ordre aquí. Amb això en principi acabaria.
Bueno, no, s'ha explicat bé. A veure, després d'explicar tot això que ha explicat l'Albano, una mica perquè ell aquí amb la pissarra se me'n surt molt bé, no sé si teniu algun dubte, després li podeu preguntar, però jo he viscut la pre-pissarra, com si diguéssim, al seu costat, i entendre tot aquest model sanitari català ens ha costat molts mal de caps i moltes nits sense dormir, sobretot per part teva, d'estar molt capficat. Fins i tot ha arribat a fer un còmic, l'Albano, amb una rateta que sortia amb una pancarta. Jo us emplaço a veure el nostre web, faig una mica d'autobombo, però és que ara allà està recollida molta informació, hi ha aquest còmic també. Hi ha molts articles, moltíssims articles que l'Albano va escriure intentant explicar això, totes aquestes barbaritats també, perquè són barbaritats o són històries quasi surrealistes, però veient potser que no teníem, sí que tenim molta audiència, molts lectors, vull dir, a la zona, però veiem que no els hi feia gaire impacte, no? I dèiem, com ho podem explicar de manera que la gent ho escolti o ho llegeixi o ho vegi i s'impacti molt més i es revolucioni molt més, no? Aquesta ha sigut una manera que l'hem descobert fent xerrades, però l'altra manera que vam descobrir va ser la del vídeo. Com que abans no sabíem res de que s'havia de posar presumpte davant, o si ho sabíem, estàvem com més apassionats amb el que havíem descobert i vam dir fem un vídeo, doncs per haver posat el major robatori de la història de Catalunya en aquest vídeo, doncs un senyor que surt en el vídeo se l'anomena molt breument, un assessor de l'Artur Mas, Josep Maria Via, ens va posar una demanda. Ens va posar una demanda on ens demanava 20.000 euros perquè presumptament atemptàvem al seu honor. Ara ja estem condemnats, sí, perdó, que tinc el discurs de la presumpta i ara ja estem condemnats. El que volia dir és que ens demanava 20.000, finalment la jutgessa ha cregut que 20.000 no, 10.000, tot i que la fiscal deia 5.000. Bueno, al final doncs són 10.000 euros i sí, és la condemna, no? El tema és que aquí sí que hi ha la manera, el model sanitari, els xanxullos, per dir-ho d'una manera, van arribar molt a la població, a la ciutadania. El nostre canal de YouTube em sembla que porta 1.300.000 visites. El vídeo semblava una mica totxo d'entrada perquè són molts minuts, no sé, 15 o quasi 20 en algun, però la gent aguantava escoltant i interessant-se per tot això, que no deixa de ser, a veure, purament on van els nostres diners, no? Fet així una mica de resum del que ens ha portat a fer el vídeo i el que ha esdevingut aquesta demanda, perquè si bé hi ha la reacció de la ciutadania, que és mirar-lo i donar moltíssim suport, que això sí que ens hem adonat de seguida, que la sensació per part de vosaltres, també de tanta gent, que no estàs sol, un munt de gent s'interessa, et dona suport, veu lo rocambolesc que és, veu lo ràpid que t'han anat a jutjar tu i lo lent que van. Per exemple, gent que participa del model sanitari català i se n'ha enriquit així, tal qual, enriquit, doncs són per exemple Josep Prat i Carles Manté, que Carles Manté havia estat president de l'Hospital de Blanes i Calella fins fa pocs mesos, doncs ara estan imputats. Ells ja han de seure a banqueta i declarar, però se'ls ha aplaçat el judici. Havien de declarar ara, al novembre, no sé si era el 19 o el 22, ara, i han dit que no sé per quin motiu, doncs ara declararan al febrer. Doncs llavors veus com la rapidesa que han anat en jutjar-nos a nosaltres i en culpar-nos, i en canvi ells que estan enriquint-se i presumptament han robat un munt de milions, doncs van molt lents, de milions d'euros, de les futures pessetes. Sí.